felicitar en primer lloc a els majorals que any rere any fan possible que aquesta festa de Sant Vicent cada vegada tingui més mèrit. Sobretot enguany, després d'esta restauració i després de l'agrupació de danses i ara el teatret que anem a veure. Me van oferir si volia col·laborar i fa uns mesos i se m'ha ocorrit que podríem representar alguna obreta d'algun miracle dels molts que va fer Sant Vicent Ferrer, que era un sant molt miraculós. En el seu pas per aquestes terres, quan anàvem a Morella, suposo que la majoria dels que esteu així heu estat en Morella i heu vist al carrer de la Vallivana, allà al frontis d'una façana, unes maniesetes que explique que allí se va produir un miracle. El miracle de... Sant Vicent tenia el costum d'anar a dinar sempre quan anava a un poble, als llocs més pobres d'aquest poble. Va anar a una casa tan pobreta que aquella dona que tenia 7 o 8 fills només podia ficar aigua a l'olla i va decidir que mataria un dels seus xiquets, el ficaria a l'olla i per almenys Sant Vicent podria disfrutar d'un menjar apetitós. No vull explicar al final què va passar en això, se van menjar aquest xiquet, què va fer Sant Vicent, en seguida ho podrem veure en esta obreta, que xiquets que prenen la primera comunió enguany, després de molt d'esforç han aconseguit per mi portar-la a bon termini i espero que a tots vostès vos agradi també. En seguida entrem ja en el miracle de Sant Vicent a Morella. Un aplaudiment per a aquests xiquets. El 26 de març va començar un curs de valencià per immigrants residents a les Coves. Vicent Rocher fa una xicoteta valoració. La veritat és que jo no havia fet mai així el valencià per a persones que desconeixien totalment l'idioma valencià. I no és tan fàcil com pensava. És molt més fàcil donar el valencià a aquella gent que ja el parla que a aquella gent que no el parla gens. La veritat és que te puc dir que per cada hora de classe necessito de 3 a 4 de preparació. Mai m'havia plantejat esta feina, però ara que la faig és dura, d'acord, però quan vinc així me sent recompensat perquè la majoria dels alumnes la veritat és que ells s'apliquen tot el que poden i treballen a muntó i a més estan molt interessats, cosa que és d'agrair també. Els que tenen cua i banyes, no, aquests no són mostres del progrés, aquests interessats en el poder, els que volen més que diners. La Caixa Rural i Cooperativa de les Coves va presentar el seu llibre Del sindicat a la cooperativa, un homenatge al cooperativisme covarxí en un acte més del que ha estat celebrant al llarg del 2007 per motiu del 75 aniversari de la entitat. Fa un any i mig que Tomàs i el president i Enrique ens van cridar als de Tossal Gros per veure si volíem fer alguna mena d'història de lo que ha sigut tot el trajecte de la cooperativa des de la seva fundació l'any 32 fins a l'actualitat. Vam acceptar el repte, però després diverses circumstàncies han fet que els meus companys, aquells que tantes vegades havien escrit junts el llibre de Cox o el món rural covarxí, etc., per les seues qüestions personals me van deixar una miqueta a soles. Això ha fet que la meva investigació no fos tot el profunda que caldria, però al mateix temps m'ha obligat a enterar-me de moltes més coses de les que d'alguna altra manera potser tampoc m'hauria enterat. La primera qüestió era veure quin tipus de llibre havíem de fer, veure com tenia que ser. El passat mes d'octubre de l'any passat es van celebrar les 12enes jornades culturals de la Plana de l'Arc a Vilafamés. Allí, l'Associació Cultural Tossal Gros va agarrar el testimoni per poder-les celebrar enguany, el 2008, les 13enes jornades ací al poble. En principi, no tenim encara delimitats perquè és molt pronte tots els actes i tot especificat què és el que anem a celebrar i què és el que anem, en definitiva, a realitzar i concretar aquest any. Però sí que ja tenim les dates que són el 17, el 18 i el 19 d'octubre del 2008. Des d'ací faig una crida a totes aquelles persones que vulguin participar. Com tots sabeu, l'actual equip de govern, Junts pel Nostre Poble, JNP,
ha creat una sèrie de comissions, entre elles la Comissió de Cultura, en la qual jo estic, i podem estar, i pot estar tots aquells que vulguin participar, no només en aquesta comissió, sinó també en aquest comitè creat al si de la Comissió de Cultura per a poder organitzar les jornades culturals a les Coves enguany. El contingut de les jornades serà més o menys l'habitual d'estos anys passats, d'estes edicions passades, però no podem oblidar que el contingut és fonamentalment cultural i que se tracta de representar i deixar ben clar què és el que tenim al nostre poble de cara a l'exterior. Si tota la gent que es matriculi, que vingui de fora, nosaltres anem a ensenyar-los què hem organitzat i què és el que té el nostre poble. Per això, si fan exposicions, seran de coses al voltant que aportarà la gent del poble. Si s'editen, com així serà, algunes publicacions, serà també per demostrar què és el que tenim així al poble, com per exemple, una cosa que ja tenim clara serà l'entrega de material. Dins l'entrega de material està el Llibre dels Masos, entre altres publicacions que de moment estem acabant de concretar. També hi haurà una taula redona, suposo que serà, dic, perquè estem ara concretant, com he dit abans, al voltant, dic que serà la taula redona al voltant dels moviments reivindicatius de les nostres contrades.
ai,